Bon dia, benvinguts a Meteo. S'ha desfet la boira i hem quedat amb el cel pràcticament destapat durant tot el matí. Una situació també marcada per la temperatura elevada. Les que teníem durant el cap de setmana han arribat a superar els 30 graus en alguns sectors d'Eivissa o també hem arribat a 30 a punts de Menorca, superant els 32 a Mallorca. Començàvem, per tant, aquesta setmana amb molta placidesa, amb la boira, i veiem com vàrem acabar ahir el dia des de Menorca, des de Punta Nati, a Ciutadella. I veiem com la posta de sol era totalment plàcida i amb una situació marítima encalmada. Era mà plana. Des de Punta Nati podem observar molt bé el cap de Formentor amb algunes pinzellades de nígols alts. Ahir la posta de sol va ser a les 7 i 26 minuts. Una situació, per tant, de placidesa i avui de temperatures mínimes més altes. Tornem a parlar de nit tropical i ja som dia 2 d'octubre. De fet, avui, a Cala Ratjada, la temperatura mínima no ha davallat a tot el vespre dels 24 graus. I això és un rècord de temperatura mínima més alta d'un mes d'octubre. També era molt alta avui a Palma, a l'estació de Portopí. 22 graus de temperatura mínima. I és la més alta d'octubre dels darrers 8 anys, des de 2015. Les temperatures eren elevades arreu. De fet, avui han pujat pràcticament a tot l'arxipèlag. Teníem a Lluc una mínima de 12, de les més baixes també a Sant Torrell. Avui 100 metres tenia mínima de 12 graus. A Sant Joan de Labritja i Eivissa han davallat fins als 15. A Vila ha estat de 18. A Sant Francesc i a Formentera no han davallat de tot el vespre dels 19 graus. A Es Mercadal era de 20 graus. Una situació, com veus, de temperatures molt elevades i també parlam ara de temperatures que es tornen a trencar els 30 graus. I mireu com començàvem en aquest cas el dia des del nord. Quedaran una mica més frenades les temperatures màximes, però així tot la temperatura no serà la que toca per l'època de l'any. Cel destapat també dijous, amb temperatures que es tornen a enfilar, sobretot on davallarà més dimecres, que és al nord, perquè el vent torna a girar a component sud. De moment, per tant, anticicló n'hi ha per dies, pràcticament durant tota aquesta setmana. Hi ha indicis de canvi de temps, però ja serà avançada la setmana que ve. I acabem avui el programa a l'illa Ana Maria, a Florida, amb unes imatges de dron que mostren centenars de mantes que fugen d'un tauró i formen bandades que, vistes des del cel, són captivadores. Fins demà.